Al Palau d'Esports del Reus Deportiu no només hi ha lloc pel bàsquet i per l'hoquei, també s'hi ofereixen múltiples disciplines, com és el cas de la gimnàstica rítmica. Demostrar que aquest esport té una àmplia demanda al carrer Gaudí és l'objectiu de la Junta Directiva de l'entitat, que ha organitzat aquest cap de setmana una exhibició que ha servit per presentar també els 80 esportistes que es formen sota les ordres de les entrenadores rojinegres. Mostrar a tothom el que és la rítmica, que els pares vegin l'evolució de les seves nenes, perquè com que no totes competeixen, és una forma d'ensenyar als pares que les nenes vagin acostumant a estar a la pista, i per les que han de competir és com una prèvia, és la primera toma de contacte, per dir-ho així, per després quan arribin a la pista ja no estar tan nervioses, intentar-ho almenys. Al club hi militen actualment 40 gimnastes, als quals s'afegeixen també 40 nens i nenes més que provenen de les escoles Rubió i Horts i Joan Rebull. Pràcticament tots els conjunts participen en els diferents campionats organitzats per la Federació Catalana de Gimnàstica, tot i que l'objectiu principal de l'entitat no és el de competir. Si més no, les entrenadores rojinegres tenen un somni, classificar-se algun dia pel Campionat d'Espanya. Ja vam començar al setembre la temporada individuals amb les nenes de més nivell, i ara al febrer tornaré a començar amb totes les nenes, del nivell més baix al nivell més alt fins al juny, amb individuals i també tenim un conjunt i el traurem endavant, que feia ja un parell d'anys que no teníem conjunt. Les graderies del Palau d'Esports s'han omplert en aquesta exhibició que ha durat gairebé 2 hores de rellotge.